La ciutat de París ha rebut el supercampió de Roland Garros. I líder Rafael Nadal amb el torneig francès serà de per vida. 10 títols, bé que s'ho mereixen. Núvol de fotògrafs per immortalitzar el moment. Nadal i la Copa dels Mosqueters, inseparables. Sabates per a l'ocasió, amb la lletra 10 en números romans, 10 vegades, campió, a París. Ja me sale, no? Ja és tu. Avui és un dia feliç per al de Manacor. 10 Nadal, amb els seus, a prop per fer-los també partíceps d'un èxit majúscul, inèdit fins ara. Mai abans cap tenista havia arribat en aquesta xifra. Ell és el primer que conquereix 10 vegades un gran slam. Més especial que mai també el passeig pel riu Sena. Entrevistes a periodistes de tot el món i la seva companya, ben feliç. Amb la Torre Eiffel sempre darrere, una imatge eterna, ja a París. Les dones de Nadal posant, també orgulloses en la copa. La gran millor, no? I un pare, 10 vegades orgullós. La família Nadal ha fet història i els que el coneixen bé i el tenen a prop confirmen que són moments molt especials. De Roland Garros ha sigut una cosa única i bueno, jo crec que pot tornar a començar un altre cop a marcar una època. Francis Roig, extenista i col·laborador des de fa gairebé una dècada de l'equip tècnic de Nadal, anuncia llarga vida Rafael. El manacorí s'abraça el seu trofeu favorit, conscient de la fita aconseguida.